bueno, referent a l'acord, volia agrair a l'alcaldia i a tots els partits polítics i també volia agrair a tots els treballadors que han fet un gran esforç tot aquest temps fins ara. Ara mateix hem escoltat a la part més fràgil i qui s'enduia els cops que podríem dir que ha estat una negociació, però permeteu-me que jo defineixi aquesta negociació com un xantatge pur i dur d'una empresa que es diu Fomento de Construcciones. Sí, xantatge. Xantatge a una administració pública com és l'Ajuntament de Mataró i xantatge als treballadors d'aquesta empresa, els quals amenaçaven de reduir fins a un 30% el seu salari mensual. Evidentment, nosaltres creiem que no s'ha de cedir davant del xantatge i menys amb una multinacional com Fomento. A la CUP no ens queden clares alguns episodis del que ha estat aquesta concessió. No ens queda clar l'acord verbal amb el qual diu Fomento que va arribar a acordar amb l'anterior govern, que després ho han negat, i esperem que sigui així. Tampoc entenem aquesta comunicació que hi pot haver entre Fomento i l'Ajuntament, quan de manera mensual quasi s'han de pagar més de 2 milions d'euros amb aquesta empresa. Hem de tenir molt en compte, per tant, que darrere d'aquesta negociació hi ha uns drets d'uns treballadors que han estat, en aquest cas, trepitjats, i no només per Fomento, sinó també per una reforma laboral que obre camí a les grans empreses per poder potinejar amb els convenis i poder, per tant, retallar uns drets que cada dia estan més escassos a la classe treballadora. Aquests quasi 2,9 milions d'euros que reclama Fomento no creiem que no es puguin contemplar com a principi de risc i aventura. Creiem que això hauria d'assumir ells aquests desequilibris que planteja i per tant el 30% que ara es vol donar, de més de 800.000 euros, no se'ls hauria de pagar. Tampoc veiem massa clar el 30% del benefici industrial que en funció d'ara d'una negociació ara se'ls ha de pagar. Ara sí, fa 3 mesos no. Com es gestionen aquests plecs de condicions? No ens queda clar. Ens obren molts interrogants. Ens qüestionem com es gestionen aquestes concessions tan importants i que costen tants diners a l'administració pública. En total, el 30 de juny de 2014 haurem de pagar quasi 1,5 milions d'euros més a l'empresa de Fomento. A canvi, com a mínim, esclar, es comprometen a no pagar ni a reclamar en concepte de sobrecostos i a mantenir el salari actual dels treballadors. Esperem que sigui així, perquè segur que de ganes de retallar no els hi faltaran. Nosaltres, per tant, no compartim aquest acord que es proposa. El que nosaltres hauríem fet d'entrada és demanar a aquesta empresa que abandoni la concessió si no els interessa. Això posa de relleu un model d'externalitzacions dels serveis obligatoris de l'administració pública cap a grans empreses privades i la conclusió que en traiem és que resulta un mal negoci. I amb la brossa, per tant, en aquest cas, hi hem tornat a perdre. Nosaltres apostem per la municipalització d'aquests serveis obligatoris i creiem que hi guanyaríem podent oferir més feina amb el mateix cost, controlant directament un servei públic. Podríem fer proves pilots com la recollida porta i porta, que ens donaria una recollida més selectiva. Podríem defensar millor els interessos dels treballadors i en resum dir que a la CUP no sentem cap xantatge i menys de Fomento i és per això que no hi votarem a favor. Però també som conscients que aquí hi ha uns drets dels treballadors que ara són trepitjats, que nosaltres no volem en cap cas que els retallin els seus sous i és per aquest motiu que nosaltres ens hi abstindrem. No estem d'acord amb el que s'ha fet, però per compromís i per la defensa d'uns sous que són legítims, nosaltres ens abstindrem perquè aquest acord pugui tirar endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Faltrias.